Catalunya independent, demanem una Catalunya social, lliure, democràtica, que porti un benestar cap a la gent. Jo crec que la creació de nou estat ens pot donar facilitat primer de més proximitat, més capacitat de decisió i a la vegada més influència per poder fer una societat amb la que l'estat del benestar sigui el principal valor. I els autònoms, els qui paguem la crisi en forma d'atur o d'empitjorament de les condicions de treball i de vida. S'ho estan carregant tot. Per això som al carrer i seguirem sortint per denunciar la injustícia social i reclamar que avancin els drets socials i laborals.